El Muabat no ha pogut venir, així que els traductors llegirem el que ens ha enviat. Ens fa una mica de pudor perquè comença parlant de nosaltres, però ho farem igualment, que és el que ell volia. Ara sóc el Muabat, ara som el Muabat. En primer lloc, vull agrair a l'Anna Casasses Figueres i a en Pablo Martín Sánchez les seves traduccions d'Ànima. Aquest premi és també seu perquè són les seves llengües i les seves paraules, allò que el lector català rep en primer lloc quan obre el llibre. Aquest és el prodigi del traductor, que fa que un autor es torni estranger a ell mateix, en oferir-li una nova llengua i una nova identitat. Esdevenir català gràcies a l'Anna i a en Pablo és una immensa alegria. També voldria donar les gràcies a les edicions del Periscopi i a l'editorial Destino per la seva confiança i el seu coratge, perquè se'n necessita molt per editar llibres i encara més llibres estrangers. Pel que fa a mi, pel que fa a Muabat, aquest premi m'emociona precisament per això, pel seu caràcter hospitalari, pel seu caràcter polític. Quan Europa darrerament ha votat una tendència a la desconfiança, un premi, sigui el que sigui, atorgat a un estranger, no pot ser sinó una feliç manera de resistir a la brutalitat. Aquesta manera que tenen una llengua i una cultura d'acollir, fent-lo seu, un estranger, és un gest meravellós que accepto amb el sentiment de participar, a la meva manera, en aquesta petita resistència a l'ombra. Dono les gràcies al jurat que ha concedit aquest premi a Ànima i m'enorgulleixo de tenir, gràcies al teatre i ara també gràcies a la literatura, una relació tan privilegiada amb el públic català.